El nucli antic de Llofriu es va formar al voltant de l'església de Sant Fruitós. Ja hi consta al segle XII, tot i que l'edifici actual és del segle XVIII. Es conserven, clavats a la porta, uns farratges possiblement procedents d'una església romànica. Els habitatges que es conserven al nucli són dels segles XVII, XVIII i principalment XIX, donada la bonança dels negocis agrícoles i forestals del moment. Destaca la casa de la família de l'indià Joan Bassa i Bosch i d'Irene Roques i Romaguera, construcció de finals del segle XIX que la família va deixar quan va emigrar a l'Argentina. Es conserven a les golfes uns grafits de comiat. En l'actualitat és el Centre Cultural Bassa Roques, que va ser escola pública i ara és la seu de l'Associació de Veïns de Llofriu, de Retecorc i un punt de visita de la Ruta dels Indians a Palafrugell. Llofriu compta amb un nucli d'habitatges organitzats al voltant de la carretera de Girona, anomenat la Barceloneta. Un altre edifici que cal destacar és el Mas Pla, casa pairal agrícola de la família de Josep Pla, on va viure, escriure i morir. Va ser enterrat al cementiri de Llofriu.